Ja. I tu? Compres a tavernes? Clar que sí, des de xicoteta. Als comerços de tavernes podem trobar de tot. Aleshores, també em podré comprar coses per a mi. Per a tu, el teu germanet, ta tia i fins i tot per al teu gosset Bobby. I ja, per què has comprat sempre al poble? Perquè són productes de molta qualitat i són comerços de confiança. Són les tendes dels nostres familiars, amigues, veïns i sempre estan quan els necessites. I també estan més propet, així contribuïm a cuidar el medi ambient. Vinga, va, anem a comprar? Sí!